Hola, soc Gerard Esteve, candidat a la presidència de la Federació Catalana de Vela. Avui us vull parlar d'altres formats de regata, que són com per exemple la volta a l'illa Menorca o el desafiament entre clubs, les travesses entre clubs o el que anteriorment s'havia fet la volta a Catalunya, que consistia en sortir d'un club del nord o del sud de Catalunya i anar passant fins a l'altre extrem de Catalunya per tots els clubs en diferents etapes. Aquests formats de regata permetran que gent que fins ara havia estat desvinculada amb la federació perquè no eren regatistes s'hi puguin apuntar i per tant farem una federació de vela més gran, una federació de vela amb més gent i una federació de vela amb més potencial. Per això nosaltres proposem fer aquest canvi d'una federació de regatistes, que és el que s'ha potenciat fins ara, a convertir-la en una federació de navegants, fent així una federació molt més potent i amb molta més gent. Per això us proposem que hissem la vela del canvi.